Com anem? Et veig optimista. Sí, no? Sí. Hi ha dues coses que vull tractar amb l'Eva Santolària perquè són dos temes pendents i nosaltres hem fet un seguiment exhaustiu d'aquestes dos arguments. Primer, carnet de conduir. Ja el tinc. El tens. Sí. Senyores i senyors, objectiu assolit. Perdona, però va ser a Cuenca? No, va ser aquí. Bueno, va ser a Sant Pol, no sé si va... A Sant Pol. Però va ser currat. No, m'ho vaig currar molt. No agafo el cotxe, per això. No? No. Hi havia una competitivitat perquè jo no tinc carnet de conduir i recordo que vaig fer una aposta sabent que la perdria, perquè l'Eva és més jove, és més atrevida, més agosarada que un servidor. A la primera... Va, a la primera, a la teòrica, que és molt fàcil, una mica insultant, inclús diria jo. Sí. No ho diguis. No, de veritat, és molt fàcil. Encara la posaran més dura. És que o sigui, el que surt a l'examen és el mateix que els tests que tu fas a l'autoscola. A l'autoscola. Es repeteixen fins i tot amb l'ordre de les preguntes, de vegades. No, exactament igual, i dius, home... Bueno, en fi, i la pràctica a la segona. A la segona, molt bé. Però, clar, m'ho vaig treure que estava embarassada i, clar, quan em pitaven, perquè et piten, quan portes la L, tothom, encara que no estiguis fent una cosa mal feta, saps? Clar, jo m'estressava molt. Llavors em posava com a cridar als altres conductors i tal, no sé què. I per què no agafes el cotxe, Eva? Perquè ara tinc el nen petit, llavors l'he agafat com por. O sigui, em fa com cosa agafar el cotxe, perquè encara no li... I no pots agafar el cotxe sense el nen petit? Sí, també, però també l'he agafat por. El que és terrible és cert que quan portes la L, en comptes de respectar-te més, doncs la gent et pita i et diu de tot. I això és terrible. No, jo agafava el cotxe del meu pare i a vegades, bueno, tenia la L, al meu pare també el pitaven. Sí. Ah, també? Sí, clar, perquè veuen la L, és igual el que facis. Però tu ets pacient a l'hora de conduir? Molt. Sí? A mi això de... Jo seria insuportable. Ah, no, jo, mira, el d'anar a 80, a mi m'encantava, jo no entenc per què s'ha d'anar a 100 o 120. Ara que l'autovia aquesta de Castelldefels jo puc anar més ràpid, no vull anar més ràpid. Com pots anar a 80 per l'autovia de Castelldefels, que es fa eterna? Però a mi m'agrada, vestit així, tranquils, tot de bon rotllo. Veus? Ell no podria conduir mai, perquè ell, normalment, quan anem a una velocitat 80-90, diu, se m'està fent llarguíssim, és que no arribem mai. I no insultes, no? No. Una mica. Ara. Home, però és que em posa molt nerviosa, saps què vull dir-te? Llavors, i a més... Llavors surt l'altra Eva Santolària. Sí, és una mica logro, saps? El caràcter... Bueno, però l'he d'agafar, el cotxe. Ets més d'insultar o de fer gestos? Que els gestos de vegades molesten més a la gent. No, les dues coses. Anant de Playafels, o sigui, pel passeig marítim fins a Gavà, vaig estar a punt de parar el cotxe. Jo dic, acabo la policia segur, perquè anava un que m'anava pitant al darrere, saps? I pensar, però si estic en un passeig, que s'ha d'anar a 30. Ja vaig a 30, tranquils, estan la gent que surt de la platja... Home, a 30 tranquils, sí, realment. Jo anava molt tranquil·la, però el que... No m'estranya, a 30 no m'estranya. Que respectar les senyals les respectes totes. Sempre. Aleshores, interpreto que el petit Leo ha de créixer una mica perquè agafis el cotxe. Bueno, ho sé, Home, dius que et fa por pel nen? No, ho he de fer. És que a part, clar, les funcions, o sigui, tots els dies baixo a Barcelona i m'estic deixant el sou amb taxis, saps? Home, a més, si no agafes el cotxe, sempre tindràs aquesta por. O sigui, el que has de fer és practicar, conduir. I ja està, perdre la por, no passa res. No, ja ho sé. Jo aviso, em sembla que aquest cap de setmana l'agafaré per anar al teatre. Sí, us podeu quedar tots a casa. Home, hi ha poca gent a les carreteres. Veïns de la Santolària, peligro al volant. Va al teatre amb cotxe. Sí. Al teatre. Després et pregunto per l'altre tema, que és deixar de fumar, perquè m'asseguren que l'èxit que vam anunciar l'última vegada que ens vas visitar ha estat relatiu. No, ja no fumo. Des de fa quan? Perdona, els teus informadors estan fatals. Els meus informadors m'han assegurat que hi ha hagut recaiguda. No. Aleshores tens un amic informador, que és una mala persona. Tinc molts amics informadors. Sí, però un amic informador, realitzador d'aquest programa, que és una mala persona. Però molt mala persona. No fumo. El que passa que en el procés de deixar de fumar, clar, és que he agafat una època de la meva vida molt estressant. A mi m'ha dit, ha habido recaída, pregúntaselo. No. Mira, fa que no fumo un cigarro, deu fer com un mes i mig. El que passa que faria que estic en tractament 3 mesos i el primer mes i mig arribava a casa a Madrid una mica que em pujava la sang al cervell, saps? Llavors fumava un. O sigui, per estrès. Una a la setmana, Una a la setmana? Ah, està bé. Això no és fumar. I fa un mes i mig que no ho faig, ja. I no ho fas perquè ja no tens estrès o perquè ja... No, perquè tinc molt estrès. No, perquè he arribat a la conclusió de que o m'ho fumo tot o no fumo res. I estic intentant aguantar, saps? M'encanta, o blanc o negre, o tot o res. O em fumo el cartró sencer o no fumo res. No, és que no puc, això d'un, no. No estàs orgullosa d'haver-ho aconseguit?
Home, en aquests moments de la meva vida no. No és tan fàcil. Home, amb un mes i mig encara tens mono, dic jo. Però jo crec que, de veritat, que no és tant de la droga, diguéssim, de la nicotina, sinó de l'ansietat, de tenir alguna cosa a la mà. Llavors menjo regalí de palo, d'aquests. I la tens entre els dits. Bueno, el tinc a la boca. Vaig tot com el puro. Me'n veig amb la regaliza així. Tot així. Sí. Eva Santolària diu que anirà en cotxe a fer el apagón. Sí. Que no et queixaràs de públic i d'audiència, dos èxits espectaculars, eh? Home, de públic sí que em puc queixar. És veritat que jo no sé si és per la crisi, perquè de fet ens diuen que passa una mica en general en quasi tots els teatres, no? I també és veritat que acabem d'arribar aquí a Barcelona, vull dir que la promoció i la publicitat encara estem una mica en ello, no? I tot i així està anant la gent, vull dir que no està malament, però bueno, suposo que els productors voldrien que estigués... Home, però setmana de pont, setmana de crisi, i ja, però la setmana de pont, per exemple, és curiós aquestes coses del teatre, perquè abans d'arribar a Barcelona ens deien els actors, vull dir, de la companyia, que fa molts anys que fan teatre i tal, no? Deien, home, anem a la millor setmana, que és la del pont, perquè és la millor setmana de tot l'any de teatre. Clar, realment aquesta setmana no ha sigut la millor, per exemple. Llavors, clar, jo no sé si és la millor setmana pel teatre a Madrid, saps? O sigui, el teatre té allò que de cop cada ciutat és diferent, cada públic és diferent. Perquè són hàbits també diferents. Són hàbits absolutament diferents, llavors t'agafa una mica... Bueno, no sé. Parlem de l'apagón. Un joven escultor prepara una noche sumamente importante para su carrera. Recibirá la visita de un influyente coleccionista de arte. Y hasta aquí puedo leer. No, el cas és que tu ets la parella de l'escultor? Sí. Tu ets la parella de l'escultor. Sí. I llavors és més aviat ella la que prepara, diguéssim, una nit especial perquè vindrà... Per enlluernar. Bueno, de fet, és que no confia gaire amb la seva parella, amb el talent de la seva parella. Llavors, organitza una nit on vindrà aquest col·leccionista d'art multimilionari per veure les escultures del Brinsley, que és el Gabino Diego, i llavors ella decideix una mica robar els mobles d'un veí. D'un veí. Que sí que és un antiquari. Que és un antiquari. I que té peces de cert valor. Sí, i els mobles que té el Brinsley són bastant... Home, els robes perquè també l'home ha de marxar de viatge, el veí. Marxa, en teoria, tot el cap de setmana. No és que robis. Home, sí, perquè tampoc no demanes permís. No, entro a casa seva, agafo la clau, entro... I li agafo els mobles. Però en teoria és un robatori per una bona causa i que després... Clar, és per ajudar. Bueno, perquè, diguéssim, per impressionar el col·leccionista d'art i que li comprin les escultures a la meva parella. I a més aprofito perquè vingui el meu pare. Llavors, perquè conegui el meu promès i doni el consentiment perquè ens casem. Tu estàs molt il·lusionada amb la possibilitat que el teu pare accepti, perquè és un militar bastant rigorós, bastant estricte. Clar, i és molt conservador, ha de donar... Que accepti el teu xicot. Clar, que accepti el meu xicot una mica perquè vegi que hi ha O sigui, és més preparar una nit on hi hagi com una mena de tufillo a diners, que això al meu pare li agradarà molt, i quan vegi que el meu promès és una persona amb possibles, doncs doni el consentiment perquè ens puguem casar. Ara bé, hi ha una veïna indiscreta que també té protagonisme, una exnòvia, el veí que torna abans d'hora, com és previsible, però el factor fonamental és l'apagada. L'apagada que, a més, afectarà tant als actors com al públic, no? Sí, perquè la funció, diguéssim, comença a les fosques. A les fosques per tothom? Per tothom. Per tothom. O sigui, i estant a les fosques, nosaltres veiem perfectament. Va una mica al revés. Els actors. És com si hi hagués llum a la casa. En el moment que s'encenen les llums de l'escenari, que el públic, evidentment, ja veu el que està passant, per nosaltres és el moment on s'ha produït l'apagón. I ja no veiem res. O sigui, no coincideix mai el punt de vista del públic amb el de l'actor. Exacte. Quan l'actor hi veu, el públic, teòricament, no, i a l'inrevés. Sí. Però vosaltres imagino que alguna cosa heu de veure, perquè si no serà difícil. Mira, ens ha passat... Eva, no ens enganyis. No, home, clar, sí que veiem... Ja, però passen coses molt estranyes, saps? Com o sigui, jo t'asseguro que fins fa una setmana, 10 dies com a molt, el 80% de les coses que passen a aquesta funció jo no les sabia. Ostres. Perquè entre que hi ha 2 pisos, que hi ha diferents espais, que tu en teoria no pots veure, bueno, no veus perquè hi ha hagut perquè estem a les fosques. Llavors, clar, per fer que no veus, mai et fixes
mires als ulls a l'altre Lògicament. actor i intentes tenir la mirada una mica com perduda. Clar, una hora i mitja així, arriba un moment que no veus res. T'ho dic en I sèrio. et perds tu mateixa coses de l'obra. No, jo t'ho dic en sèrio. O sigui, surts de l'obra i t'has perdut gran part. Bueno, venen amics i et diuen, dels ai, esquetxos." aquell moment. I dic, el què? Què fan què? No tinc ni idea. Ara ja em vaig enterant una mica, i agafes una mica més de confiança i de cop potser estàs a la cuina i et gires i dius, anda, estan fent allò, saps? I això dura l'apagada els primers 6-7 minuts, no? Sí. Bueno, hi ha una escena de... Sí, uns 6, Els primers 6 minuts són a les fosques. Són absolutament a les fosques, sí. I estem el Gavino i jo allà caminant. Gavino Diego és la teva parella. Sí. Es comporta? Es comporta. comporta. Bueno, es comporta. No sé, què vols dir si es comporta? No, si es comporta Gavino Diego. Gavino Diego és un molt bon actor i jo crec que hi ha feeling, no? És encantador, riem molt i pensava que si es comporta, pensava dir, bueno, es comporta, dic, aquí van sortint nòvies, saps? Què vull dir-te? Sí, perquè apareix l'ex. Apareix l'ex. No, sí, molt bé, amb el Gavino, realment molt bé. Jo no el coneixia, bueno, el coneixia com tothom, no?, de Gavino Diego, i em ric molt amb ell. Està fent un personatge que jo li dic sempre, dic, és una mica com el Woody Allen, no? Seria el nostre Woody Allen. És tan despistat com sembla o s'ho fa, el despistat? No, és molt despistat. És despistat. És molt despistat, però molt exagerat, saps? O sigui, jo què sé, hem sortit a escena i hi ha un moment que quan arriba el veí hem de tapar els mobles, perquè clar, a part de que quan arriben personatges poden tenir mistos o un matxero, saps? Qualsevol cosa que sigui llum pot fer que el nostre plan se'n vagi a Norris i tal. Llavors, en un moment que passa això, que és previsible, que arriba el veí, és el nerviosisme aquest com d'intentar tapar els mobles com sigui, no? Llavors, ella em porta una jaqueta i me l'ha de passar. Ha vingut... Sí. En aquell moment no portava la jaqueta. És molt trist haver-te de donar la jaqueta i no portar-la. Clar, llavors jo, o sigui, era imprescindible que tapés el sofà. Doncs vaig haver, entre una cadira que hi havia davant i el sofà, jo totalment estirada, com així, espaterrada allà. I després li dic, i no... Ah, sí, Claro, por eso tenías esa por eso te pusiste así. De fet, dues coses interessants. La primera, estem veient imatges que demostren que és una mica 13 Rue del Percebe, o una mica Aquí no hay quien viva o Lo que se avecina. És un bloc amb doble pis, no? Sí, bueno, obert frontalment. Exacte. La qual cosa permet que hi hagi diverses escenes alhora. Sí. Es veu, és el pis de dalt, diguéssim, seria el que és l'habitació, és com un dúplex, no? I l'habitació de dalt es fa servir? Sí. Sí. Clar, són els moments, tant la cuina, el lavabo, com l'habitació, els espais on per exemple, podem pujar al Brinsley i jo un moment com per dir, i ara què fem, saps? Perquè no se sentin el que estan a baix, o moments on els altres personatges se'n van al lavabo. És com una... El director, el Joe, ha dit que ha fet una mica com una vinyeta, on tu pots escollir quina és la història que vols seguir. I l'obra permet, jo crec que improvisació, fins a un cert punt, però sí és cert que és una obra que té gags, que té esquetxos, que té un... Home, jo crec que permet molta d'improvisació. Sí, no? Una mica de caos, fins i tot. Una mica. Home, jo sé d'aquestes coses que suposo que amb el temps jo espero que les coses acabin quadrant una mica, perquè també és veritat que hi ha hagut, des dels assajos, o sigui, potser estàvem assajant el que passava en el pis de baix. I per altra banda el que passava en el pis de dalt. Clar, això s'ha de quadrar, perquè si no tu estàs fent unes coses a dalt i unes altres coses estan fent a dalt i llavors potser el text... Pot distreure l'espectador. O, per exemple, a la comèdia el que té, que en el moment que tu estrenes, qui mana és el públic, saps? Llavors hi ha unes pauses que te les mana el públic perquè estan rient, llavors tu pares, això a Si te vires, per exemple, ho feien molt, no passa res, tu pares, aguantes... I la gent riu i continues. I aquesta pausa quasi forma part del gag també, saps? Perquè la forma de parar, de com tu aguantes la mirada del teu company, el que està passant i tal, també forma part del gag. Clar, aquí a vegades directament és que podríem estar el Gavino i jo 10 minuts callats, perquè és un no parar, saps? Sou una mica víctimes de la reacció del públic. Absolutament, sí.